Començarem la sessió de la tarda amb una nova taula rodona que aquesta vegada l'hem anomenat l'escenari del canvi global, reptes de gestió a Collserola. Modera en Santi Sabater, que és membre del Consell Científic Assessor del Parc i és el director del Departament de Biologia Evolutiva, Ecologia i Ciències Ambientals de la Universitat de Barcelona. Recordeu el mateix que hem dit abans, farem totes les ponències seguides i després obrirem torn de preguntes i també que sigueu breus en les exposicions, sisplau. I hi ha hagut un canvi, que en lloc d'en Joan Capdevila intervendrà en Pablo Navascués, que és enginyer forestal del Parc de Collserola. Endavant. Bé, moltes gràcies. Doncs començarem. El canvi global és el que tenim al damunt per totes bandes, i entre ells hi ha el canvi climàtic, però que inclou el canvi global moltes altres dimensions. I la primera presentació que la farà en Joan Vilamú, que és el cap del Servei del Medi Natural i Territori del Consorci del Parc Natural de la Serra de Collserola, ens presentarà el seguiment i la gestió de les espècies exòtiques i invasores. I tenim 5 minuts per fer-ho. Bona tarda. Ara sí que parlaré. Aquí només repassar sobre aquesta imatge aèria de com estem més o menys aïllats al Parc de Collserola, repassar dos conceptes. Un és el tema de les conseqüències de les invasions biològiques. Bàsicament hi ha dos impactes principals, un són els impactes ecològics i l'altre els impactes socioeconòmics. Els impactes ecològics són els que en principi ens afecten més a nivell dels ecosistemes naturals. Els impactes socioeconòmics serien més, per exemple, per posar un exemple, les plagues a l'agricultura o inclús el mosquit tigre. I per altra banda, els territoris, hi ha tota una sèrie de factors d'invisibilitat, si no dic invisibilitat, que el que fan és donar-te una clau per veure aviam aquest territori si és més propens a que hi hagi una entrada d'espècies invasores més o menys important. Com seria un clima, en el cas del clima suau hi ha moltes espècies que es poden adaptar en aquest clima, per tant és un factor que si el clima és relativament suau afavoreix l'entrada. Un paisatge humanitzat, això està clar perquè els humans són els principals portadors d'espècies d'un lloc a l'altre a tot el món. Una elevada diversitat d'hàbitats, a Collserola de fet aquest dematí ja s'ha parlat, tenim molts hàbitats diferents, tant a Collserola com en l'entorn metropolità, i freqüència de pertorbacions. Aquí entraria des de pertorbacions climàtiques fins a incendis, ocupacions, ocupacions per horts il·legals, enjardinaments, etc. Per tant, doncs, aquí els 4 factors a Collserola estem en el nivell alt. Per tant, això vol dir que, tal com ja queda palès en el projecte Exocat del CREAF, a Collserola som un dels punts calents d'entrada d'espècies invasores a Catalunya, com podria ser a l'Empordà, el Delta de l'Ebre o alguna zona de les Planes de Lleida. Bàsicament separaré són 2 diapositives, una serà més d'espècies vegetals i l'altra d'espècies faunístiques. L'any 94, per tant ja fa uns quants anys, vam fer la primera actuació sobre una espècie invasora al Parc de Collserola, l'Ailanthus altissima, que és aquest arbre que hi ha aquí al mig. De fet, això és un brot tendre d'un exemplar petit, però són arbres que poden créixer bastant. L'any 94, si recordeu les condicions del juliol del 94, quan estava cremant tota la Catalunya central, Bages, Berguedà, les humitats eren molt baixes, per sota del 7-8%, i unes temperatures molt altes. Per tant, en aquell moment teníem una plantació, entre cometes, d'ailants al costat de la carretera de Sarrià, i el que es va fer aquell moment, aprofitant que hi havia aquelles condicions atmosfèriques, doncs va ser tallar-los tots. Vam dir, tallem i s'haurà acabat el problema aquest. Al cap d'un mes allò semblava un camp de golf. Havia rebrotat per tot arreu i si n'hi havia 30, com a mínim n'hi havia 300, si no 3.000 de petits.
Vam continuar investigant, vam continuar fent proves, perquè vèiem que aquesta espècie segurament era la més problemàtica a nivell de collserola. Hi ha moltes altres espècies, l'atzavara, la figuera de moro, la canya, el senecio, el lligabosc, però en aquell moment ens va semblar que aquesta era l'espècie que s'estava expandint més pel parc. Per tant, vam començar a fer diferents proves per intentar-les erradicar. Vam fer coses d'intentar arrencar amb retroexcavador allà on arribava, tallar-les barrejant un herbicida amb la cadena de la motosserra, l'oli de la cadena de la motosserra. O sigui, es van provar moltes coses perquè no hi havia bibliografia en aquell moment. De fet, no hi havia gairebé en internet, perquè jo recordo haver anat a buscar informació d'aquesta espècie a la biblioteca de l'Escola Municipal de Parcs i Jardins. Arribat el 2004, després de fer moltes proves i veient que no acabava de funcionar, des del Departament d'Agricultura ens van venir a fer unes proves sota línies elèctriques de tallar, en aquest cas eren proves amb ailants, amb robínies i amb canya, que tallaven i el que feien era aplicar sobre el tall, amb un pinzell i amb un tint de color blau, l'herbicida. Per veure aviam si d'aquesta manera, un cop tallat i es pintava, doncs això penetrava d'alguna manera i matava el sistema radicular. No va funcionar, realment no va funcionar, no sé si és que s'havia d'haver fet just al moment, es va fer al cap d'uns dies, el tall ja estava sec. La qüestió és que no va funcionar, però parlant amb el Mariano Rojo, del Departament d'Agricultura del Servei de Protecció de Vegetals, doncs ell va dir que al Pirineu, per controlar el vesc dels avets, en algunes zones, el que feien era injectar herbicida amb unes dosis molt baixes que matés el vesc, però que no afectés l'arbre. I llavors va ser quan se'ns va encendre la llum. Provem-ho, però amb unes dosis una mica més altes i a veure aviam què. L'any 2004 va ser quan vam començar a fer el sistema d'injecció d'herbicida en el coll de l'arrel. Això és, a la base del tronc es fan uns quants forats amb taladro i allà s'injecta l'herbicida. Es va provar amb diferents herbicides, diferents barreges d'herbicides, i al final vam trobar una barreja que ens funcionava relativament bé. O sigui, l'arbre es moria, assecava la part aèria, no rebrotava i no vèiem cap afectació a la vegetació del voltant. Això ho vam començar a fer i en aquests moments ja portem més de 80.000 ailants injectats al parc amb aquest sistema. La veritat és que amb la dosi, la barreja inicial d'herbicida, vam tenir problemes perquè és que els herbicides, com tots els productes fitosanitaris, en el llistat de fitosanitaris de la Comunitat Europea, cada any o cada X anys van fent revisió i n'hi ha alguns que no superen la prova. Per tant, dels 3 herbicides que vam començar a utilitzar inicialment barrejats, al final només ens va quedar el glifosat, que en aquests moments també està en entredit. Per tant, al final ha continuat funcionant. Ara també ha aparegut una variant d'aquesta que sembla que funciona més bé, que evita més el rebrot, que és tallar i fer forats en el tall per tal d'injectar allà mateix. Això el que ho va inventar en diu telefonar, perquè és com els telèfons d'abans. I realment sembla que evita més el rebrot que no pas amb els altres. Llavors, amb l'Ailant, aquesta és l'experiència que tenim i, de fet, molta gent i de molts altres llocs de la península, inclús de Centroamèrica, se'ns havien posat en contacte perquè els expliquéssim aquest sistema. Pel que fa a la resta d'espècies vegetals invasores, també hem anat fent diferents tractaments. En el cas de la figuera de moro, per exemple, la mina juanita, vam fer uns tractaments també d'intentar injectar herbicida amb el mateix sistema que els ailants, perquè allà el que vèiem era que era un dels llocs on teníem 3 espècies de falgueres que han sortit abans amb el seguiment de les espècies prioritàries. És l'únic lloc al parc on tenim aquestes 3 falgueres i la figuera de moro estava ocupant tot l'espai. Per tant, podíem arribar a perdre aquelles 3 espècies. Allà vam començar a fer proves, no ens van acabar de funcionar amb aquesta espècie, la injecció d'herbicida, però sí que ens va arribar una espècie invasora que ataca a la figuera,
la caparreta del carmín, que ja és originària de Centreamèrica, igual que la figuera de moro, i per tant aquí va ser una lluita biològica que sense voler ens la vam trobar. I això realment ha controlat molt a les poblacions de la figuera de moro. Un cas similar va ser l'atzavara. L'atzavara també ens va arribar també en un moment, més o menys en el mateix any que l'altre, la plaga com es diu, el morrut de l'atzavara. És com el morrut de les palmeres, però és més petit i negre. També en aquest cas també gairebé ha eliminat per si sol la població d'atzavares del parc. En altres casos, per exemple, amb la canya, que és l'única cosa que funciona realment bé, és si es pot arrencar tot el rizoma i triturar-lo o retirar-lo, evitant que hi hagin i controlant els possibles rebots. Això es va fer amb el projecte de la Riera Vallvidrera entre els 2008 i 2010 i allà va funcionar molt bé. A nivell d'espècies animals invasores, s'ha treballat molt poc. Aquí tenim el famós rossinyol del Japó, que ja ha sortit diverses aquest dematí, que se li ha canviat el nom perquè ni és un rossinyol ni és del Japó. Tenim el senglar, que és el senglar, aquest és el vietnamita, aquest encara agreuja el problema que ja tenim amb els senglars. Les tortugues, la vespa asiàtica, cotorretes. I aquí, en gros, al centre, he posat el peix aquest, el Paramisgurnus dabrianus, que aquest és una espècie que ja ha sortit també abans amb la xerrada del Joan Maluquer, el pantà de Vallvidrera, que allà sabíem que hi havia una espècie de peix, que la teníem catalogada com a Misgurnus, i l'any 2019, quan es van fer unes captures de carpins, perquè havien tingut un abocament incontrolat molt gran de carpins vermells, els de la Universitat de Girona, el Quim Pou, es van portar uns exemplars i va acabar determinant que no era el Misgurnus, sinó que era el Paramisgurnus dabrianus, que és una espècie que és la segona cita a nivell europeu. Això va fer encendre les alarmes a la Generalitat, al Departament d'Agricultura, i l'any 2020 vam fer una actuació, en teoria, molt consistent i molt radical d'eliminar aquest peix, primer amb pesca elèctrica i després dessecant totalment el pantà. O sigui, a part d'intentar capturar tots els exemplars amb pesca elèctrica, el que es va fer va ser dessecar tot el pantà, retirar tots els fangs i deixar tot el pantà sec durant 2 mesos, des del juny fins al setembre. La sorpresa va ser que el mes de setembre, quan va començar a entrar aigua, al cap de poques setmanes n'hi tornàvem a tenir de petits. Per tant, és una espècie que aguanta en unes condicions amb molt poca humitat en els fons amb fang. En aquests moments ara s'està estudiant un segon tractament, molt més agressiu, per dir d'alguna manera, que seria un tractament amb un ictiocida, amb la rotenona, que és un pesticida per eliminar els peixos. És un producte que l'ha d'autoritzar el Ministeri de Sanitat. En altres països europeus s'ha utilitzat molt, però aquí fins ara gairebé no s'havia utilitzat, i el que sí que tenim ara, per exemple, fa 2 mesos es va fer un primer tractament a les llacunes de Santes Creus, a l'Ametlla de Mar, unes llacunes salobres molt properes al mar, i allà va funcionar molt bé. Per tant, ara tenim d'exemple tota la tramitació aquesta, és una tramitació bastant llarga, i la previsió que tenim és de poder fer tota aquesta tramitació i de cara a l'estiu que ve poder fer aquest tractament al pantà. Veurem aviam si arriben. Pel tractament aquest hi participen moltes entitats, hi ha diferents departaments, diferents serveis o seccions del Departament d'Agricultura, hi ha agents rurals, hi ha la Universitat de Girona, hi ha l'Agència Catalana de l'Aigua, i ara també s'incorpora, i el Consorci, per suposat, i ara també s'incorporarà l'Ajuntament de Barcelona perquè com a propietària del pantà també se'ls va comunicar i també va dir que també volien estar al cas i participar en el procediment aquest. Aquí només anomenar, suposo que se m'acaba ja el temps. S'ha acabat. Doncs molt ràpidament només llegir aquests 6 punts. Punts claus per la gestió de les espècies exòtiques. S'ha de conèixer la problemàtica i fer-ne difusió.
hem de localitzar les espècies i tenir-les caracteritzades per veure si realment són invasores, són potencialment invasores o només són espècies que han aparegut allà i no crearan cap més problema. Per cada espècie s'ha de buscar una mesura de control. Si pot ser erradicació. Erradicació és molt difícil amb la majoria d'espècies, però com a mínim mesures de control per limitar les seves poblacions. Participació ciutadana, tant a nivell de difusió de coneixements com també perquè et diguin on hi ha les diferents espècies. La legislació, per sort, des del 2013 hi ha una legislació a nivell espanyol que hi ha el catàleg d'espècies invasores i que, a més ja s'ha modificat a posteriori 2 vegades per incrementar el llistat d'espècies que hi ha dins aquest catàleg catalogades com a invasores. I una altra feina que vam fer ja també pels vols del 2013-2014 amb l'Ajuntament de Barcelona i altres entitats, el CREAF també, per cert, era mirar quines eren les espècies invasores vegetals principals que s'estaven utilitzant en jardineria i mirar a veure quines alternatives hi havia també amb espècies de jardineria molt similars de port, de floració, d'ús, si era per tanques o per el que fos, però que no fossin invasores. Per tant, anar a buscar espècies o autòctones o, si no, espècies que sabíem que pel clima d'on venen no poden ser invasores aquí, o bé perquè ja són varietats, són clons, són híbrids que no tenen capacitat de multiplicar-se. Ja està. Moltes gràcies. Doncs ara en Dani Díaz ens presentarà els rapinyaires del Parc Natural, resistint a les pressions, això és el títol, i ell treballa a l'Estació Biològica de Can Balasc, del Consorci. Bé, bona tarda, se sent bé? Bé, bona tarda a tothom, gràcies per assistir, gràcies Santi. Abans de tot, vull fer un especial agraïment a Francesc Llimona per el recolzament que m'ha brindat tots aquests anys que ens coneixem, més de 35, per recolzament laboral, científic i sobretot personal. Moltes gràcies, Francesc. Bé, els rapinyaires, com sabeu, són un grup faunístic que per les seves característiques ens poden ajudar a gestionar un espai natural, en aquest cas el Parc Natural de la Serra de Collserola. Són excel·lents bioindicadors de la biodiversitat. S'han fet molts estudis a nivell europeu i mundial que indiquen que en un bosc on hi ha rapinyaires és un bosc en qualitat. D'això la importància de tenir rapinyaires en un espai natural. Són superdepredadors, es troben a la cúspide de la piràmide ecològica. La mida dels seus territoris, al ser molt gran, també implica que tenim que conservar un major nombre d'hectàrees, no només el que és el niu i el voltant, sinó mirar el seu territori, tenen un grau d'especialització envers les seves preses també molt ideal per a aquest tipus de rapinyaires. I el que és més important és que són molt sensibles a l'alteració dels seus hàbitats i a les molèsties que en general el gènere humà pot pertorbar a elles. Es van plantejar objectius, primer de tot, evidentment, conèixer la població nidificant, les espècies que trobem a Collserola, fer el seguiment anual, des que es va iniciar el seguiment, s'ha fet any rere any per conèixer el nombre de parelles que cada any nidifiquen o que es troben als territoris i també el número de polls que treuen. Amb tota aquesta informació, que ja ho comentaré al final, es valora l'impacte de la freqüentació, també el tema de les línies elèctriques o de les activitats forestals en els territoris de cria. Té un llistat simple de les rapinyaires nidificants que trobem al Parc Natural. Tenim 12, 7 de diürnes i 5 de nocturnes. Destaquem l'àguila marcenca,
que la vam detectar uns anys més enrere que no la resta, que la primera parella cap als voltants del 2000, la segona a l'inici del 2010, tenen dues parelles d'àguila marcenca al parc. També importants a nivell de forestal són el lloc comú i l'astor. Entre les nocturnes destaquem el duc. Un exemple de com es distribueixen els rapinyaires al parc natural, veiem el color verd és on més temps o més productivitat trobem. Veiem que la majoria dels territoris, aquí podem parlar tant d'astor, d'aligot com d'àguila marcenca, astor i aligot, també esparver, etc., que ocupen les parts menys freqüentades del parc natural. Ocupen les valls més inhòspites i amb una sèrie de característiques que ara us comentaré. En el cas d'aligot també nidifiquen als boscos, tot i que són molt importants conservar les àrees perifèriques i els ambients agroforestals perquè són on els aligots van a caçar les seves preses predilectes, en aquest cas el conill, que no es troben tant als boscos. Un cas especial és l'àguila marcenca. És l'àguila rapinyaire de més envergadura que tenim i ha sigut catalogada com molt sensible. De fet, les dues parelles que tenim al parc nidifiquen en llocs molt inhòspits. Les pistes, corriols o zones urbanitzades estan molt més lluny que no les parelles d'astor o aligot. Suporten menys les influències en el seu medi, l'àguila marcenca. Una característica única dels rapinyaires forestals a Collserola és que utilitzen, de moment, una única espècie de pi, que és el pi blanc, el Pinus alepensis. Tots són de gran port, com ha comentat el Francesc abans. A un dia va travessar el mínim de 30 centímetres i que preferentment utilitzen les obagues, valls inhòspites, orientades al nord, amb bona entrada i sortida. És molt important mantenir l'estructura del bosc, sobretot en tot el territori, com hem esmentat, però als voltants sempre trobem una bona cobertura, un munt d'ocell, una cobertura arbòria, i també al terra, diguem, per arribar a vegades costa molt els nius, ja que denominar espècies arbustives com l'aritxo, els barcers, és una mena de protecció que tenen els rapinyaires. Exemple del seguiment de l'astor. L'inici del seguiment de l'ocell rapinyaire es va iniciar cap al voltant de l'any 2000. Coneixien uns quants territoris, van fer un seguiment sistemàtic de tota la població i van començar a conèixer més territoris. Van aprofundir, creiem que aquest més o menys 12 a 13 territoris a tot el parc natural, crec que estem en la població màxima que podem trobar, però això no vol dir que els 13 territoris nidifiqui l'astor. De fet, hem tingut un màxim de 4 parelles nidificant alhora durant aquests anys, del 14 al 19, i amb cria confirmada molt menys, com veieu. Els darrers anys hi ha hagut una certa tendència a la baixa. També ha coincidit, no sé si en el moment Covid o en la màxima afluència que comentava el company, segons la gent va coneixent Collserola i cada cop hi ha més pertorbacions. En aquest sentit pot estar influenciat en la cria, ja que són espècies molt sensibles i qualsevol alteració de tot tipus pot afectar a la seva criança. També estem valorant que ha minvat espècies presa tipus tudó o tipus esquirol en el cas de l'astor, però no acabem de confirmar. Però sí que hi ha certa tendència a la baixa. El tudó, per exemple, dins dels boscos, o l'esquirol, l'estudi que està portant des de fa molt temps el Sean Cahill, ha anat molt a la baixa i això pot afectar a la cria de l'astor. A part del tema forestal, de les rapinyaires forestals, també són molt importants el tema de les pedreres que han nascut d'una pertorbació forta, feta per l'home, però que atesoren espècies úniques, com el falcó pelegrí, que tenim una parella,
o la parella de ducs, que són hàbitats crucials per a la protecció. No cal omplir les pedreres de terra per plantar pins, sinó que ja tenim un hàbitat que no trobaven abans a Collserola i que és ideal per a aquestes espècies amenaçades, a part d'altres. Amb tota aquesta informació gestionem tant segons el calendari de nidificació de cria, les actuacions forestals, es prenen mesures correctores de la xarxa elèctrica abundant al parc i amb el tema d'autoritzacions es creen alertes d'activitats d'ús públic per evitar que coincidi als territoris i a l'època de cria. I res, moltes gràcies a tothom, espero que sigui d'interès. Moltes gràcies, Dani. Doncs ara passarem a la següent, que és el cas del senglar. Fa poc l'hem vingut a la tele, a TV3, és protagonista a tot Catalunya. I el Joan ens presentarà el cas del senglar, canvis ecoetològics i de la gestió de les seves poblacions. Gràcies. Miraré de ser breu, però abans de començar sí que m'agradaria afegir-me els agraïments del Dani a la gent d'aquí que estan aquí aquesta tarda, però en particular també al Francesc, que en bona part les coses que us explicaré ara, la visió que us presento, aquest resum de visió, diguem-ne, no la tindria sense la seva visió, sobretot en temes relacionats amb els canvis de paisatge que s'han produït al parc en les darreres dècades, que ell sovint relaciona amb canvis en poblacions d'ocells, però que també en altres àmbits que estem veient que afecten molts grups al parc i que d'alguna manera ens marcaran el camí de cara al futur en la gestió. En aquest sentit, tampoc us explicaré grans resultats, ni aquí sortiran alguns gràfics de tendències, però no és tant una presentació de resultats i dades, sinó simplement un resum dels canvis que s'han produït en els darrers temps. Com deia, centrant-nos bàsicament en una interpretació una mica del paisatge, que estem en aquest bloc de canvi global i el canvi global que s'ha produït en l'entorn de la Sera. Aquesta ortofoto és de fa 75 anys, que veiem aquí zones de Barcelona, d'Horta, Guinardó, cap a l'est aquí, la zona interior de la Sera de Collserola, forestal en aquell moment, però amb molta separació entre la zona de ciutat i la zona boscosa de la Sera, encara amb molta zona entremig d'espais oberts o bé de conreus o pastures, etc., als vessants de Barcelona. Llavors, la situació actual és radicalment diferent. Evidentment, ha crescut molt la ciutat, ha crescut la zona forestal, la superfície ara gairebé contacta amb la zona urbana i, a més, tenim unes extenses zones interiors de la Sera que també s'han urbanitzat durant aquestes dècades. Durant els anys 80 i 90, coincidint amb aquest creixement de zones urbanitzades, en gran part en conseqüència i lògicament es van declarar extenses zones de seguretat on no es permetia l'activitat cinegètica, no només a Collserola mateix, sinó al seu voltant i l'àmbit metropolità en general, de manera que la major part de la superfície tant de la Sera de Collserola com del seu voltant ara no es permet l'activitat cinegètica tradicional, les batudes, etc. Sí que es practiquen altres mètodes de control, però es genera aquest nou paisatge cinegètic en el qual la caça es redueix molt. I, en certa manera, aquesta activitat, o aquestes activitats, també els cultius, etc., van a la baixa, disminueixen a mesura que augmenten altres usos, sobretot de l'interior de la Sera, creix molt les activitats de lleure, de persones en bicicleta, a peu, etc., coincidint amb una baixada generalitzada i continuada de la població de caçadors a nivell de país, però també a nivell d'Europa. És una tendència que no només s'ha produït aquí, sinó és generalitzada a tota Europa, coincidint amb tots aquests temps que va creixent la població de senglar. A poc, al final aquestes curves van a ser exponencials, que tots ja amb la pandèmia sabem què són les curves exponencials. Al principi ja no es nota gaire aquest creixement, però amb el cap del temps la cosa realment salta a nivells importants, en relativament poc temps, com veiem en aquesta darrera dècada. Aleshores, el senglar es troba amb un nou paisatge, com
deia aquí, en aquest landscape of less fear, ara en l'ecologia últimament ha estat bastant de moda aquests paisatges de la por, the ecology of fear, no? Landscape of fear, i el senglar s'ha trobat al contrari, diguem-ne, un paisatge cada cop més benèvol, en el qual no se sentia amenaçada aquesta espècie, i al principi això produeix una certa habituació a aquests espais urbans i a les persones, de manera que és bastant, al principi és indiferència, però després passa a la sinantropització del senglar. Això vol dir que activament busca aquests espais i sobretot els recursos que troba als espais periurbans i que resulten molt importants. Al final troba inclús més recursos tròfics en aquests espais periurbans del que podria trobar als boscos de la Serra. I sobretot els troba en moments bastant sovint que són crítics per l'espècie, que pot ser l'estiu. Un dels factors limitants que pot tenir una població de senglar és la taxa de supervivència de les cries durant l'estiu, durant l'època de sequera, i en certa manera aquest factor, diguem-ne, de limitació desapareix quan pot disposar d'aquests recursos antròpics artificials. Llavors és quan, amb aquesta entrada, diguem-ne, en aquests espais periurbans que han aparegut molts tipus de conflictes. A mesura que aquí en els últims 20 anys, quan de fet aquí el 98 vam presentar el primer treball també de les primeres jornades sobre l'estudi del senglar, veieu que la població encara era relativament incipient en aquells moments i ha crescut d'una manera important des d'aleshores. A mesura que ha anat creixent, el que potser era inicialment el principal mètode de control de població, que eren les batudes tradicionals, el nombre de senglars era relativament petit, no era capaç, diguem-ne, de frenar aquest creixement de població. A mesura que ha crescut la població, han aparegut altres formes, diguem-ne, de captures que cada cop comptabilitzen nombres molt més elevats de captures que no en les batudes. Tot i així, el 2007 es va produir un canvi del règim cinegètic amb la creació de les zones de caça controlada de Collserola, de manera que als anys posteriors és cert que va haver una millora important en l'organització de les batudes i el nombre també de senglars capturats. Però per diferents raons té moltes limitacions a Collserola, de manera que les captures en batudes tenen un topall que difícilment es podrà pujar. En canvi, les captures amb altres mètodes, en whites nocturns i darrerament, sobretot amb gàbies i retirada de senglars en zones urbanes, s'ha disparat. De manera que actualment la major part de les captures són més aviat no cinegètiques. D'altra banda, hi ha hagut alguns treballs, diguem-ne, més aviat encara d'experimentació amb el tema de les vacunes anticonceptives, però difícilment això serà una solució a curt termini per diferents motius. A banda, evidentment, del que és l'aspecte directe de control de població, és important la qüestió, diguem-ne, de gestió del medi i sobretot és clau d'eliminar l'accés que té aquesta espècie a aquests recursos tròfics antròpics i artificials. Poden ser diversos, però aquí la clau bàsicament és que no pugui accedir a aquest aliment extraordinari que no hauria de disposar. I bé, simplement ara aquí poso una mica encara en el futur, que és el títol de jornada de demà, però aquí el poso una mica interrogant, què ens planteja aquesta espècie, perquè probablement quan vam començar a fer aquests treballs fa ja més de 20 anys, difícilment ens haguéssim imaginat estar en la situació que hi ha ara amb la població de senglar, amb els nivells que té. Durant el break el Xema m'ha comentat algunes estimacions que el situen al voltant de 25 exemplars per quilòmetre quadrat i que probablement aquí algú en el seu dia hagués imaginat més aviat 2 senglars per quilòmetre quadrat com a figura o com a densitat, diguem-ne, més aviat acceptable. O sigui, estem potser 10 vegades per sobre del que ens semblaria una població per poder gestionar aquest tipus de conflictes que genera. A més, aquests nous conflictes que sorgeixen, que el Joan ha comentat el tema dels porcs vietnamites, que ha complicat força la situació, també pot ser en part responsable per aquest salt de creixement, perquè evidentment és una espècie, és una raça domèstica, espècie invasora, ara el catàleg d'invasores, però que afegeix un punt aquí genètic també que
facilita un creixement encara més gran de la població. Darrerament, el problema d'alguns atacs a les persones, els senglars ja veiem, han passat de l'habituació a la sinantropització i l'atreviment directe, possibles problemes sanitaris que poden ser diversos o de sanitat animal o inclús per les persones. Llavors aquí, veient una mica les dificultats que hi haurà per controlar la població, si més no amb els mecanismes que tenim ara mateix, serà bastant clau el tema de gestió dels conflictes en si, per, diguem-ne, pujar més aviat el llindar d'acceptació socioecològica d'aquesta espècie, gestionar els conflictes a la vista de que no podem reduir tant com es voldria la població en si, doncs com a mínim intentar gestionar els conflictes perquè estiguin en nivells acceptables. I també, d'altra banda, veient aquest canvi, diguem-ne, important de nivell de població, doncs segurament ens falten nous treballs per investigar el possible impacte o aquesta relació que pot estar tenint el senglar amb els ecosistemes del parc. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sean. Doncs ara ens presentarà la Marta Doñoro, ens presentarà els canvis de l'ús públic del parc, seguiment i gestió. Moltes gràcies. Molt bé, crec que no revelaré cap secret quan dic que el canvi en l'ús públic dels espais naturals protegits ha tingut un creixement exponencial els últims anys. D'aquesta imatge de l'ús públic de Collserola de principis del segle XX, passem a aquesta imatge. L'ús públic de Collserola s'ha consolidat. Collserola és un espai per a desenvolupar les nostres activitats de lleure, però també per a aquelles activitats de descoberta, les activitats educatives, les activitats de participació ciutadana. I, per tant, s'ha convertit en un espai de primer ordre per la salut i el benestar de la ciutadania metropolitana. Però aquest alt increment de la freqüentació en aquest espai natural protegit també té un efecte negatiu perquè determinats usos en determinades zones, en determinats moments o fins i tot l'altra freqüentació en determinats espais de la serra genera importants impactes. Impactes ambientals, l'augment d'espècies invasores, la modificació de comportaments de determinades espècies, l'increment de l'erosió del sòl d'alguns dels camins, la fragmentació del territori per l'obertura de nous traçats i de nous camins o l'augment de la contaminació per l'augment de les deixalles en alguns espais. Però crec que igual d'important destacar aquests impactes ambientals, que segons les jornades d'avui van molt vinculades als sistemes naturals del parc, però aquí cal destacar també que també es creen impactes socials. L'aparició de conflictes entre els propis usuaris del parc, entre determinades activitats que generen incompatibilitat entre elles, algunes perquè directament no es poden desenvolupar en el parc i igualment es desenvolupen, la sensació de perill d'alguns dels usuaris del parc quan desenvolupen les seves activitats, però també conflictes, i això amb la situació derivada de la Covid, on la freqüentació aquí en el parc, igual que en altres espais naturals, es va veure incrementada moltíssim, van aparèixer conflictes amb els propis veïns, amb la gent que habita aquí al parc, que tenim una població important, 15.000 persones viuen dins la serra, també amb els propietaris, amb la gent que gestiona les finques forestals i conflictes també amb el sector primari, problemàtiques a nivell de pagesia, d'accés als camps de conreu, de trepig i també amb la ramaderia. Llavors, davant d'aquesta problemàtica, que segurament és una de les problemàtiques, no la més important perquè n'hem parlat d'unes quantes, però una de les més importants que afronta Collserola o els espais naturals protegits, nosaltres el que hem de fer és afrontar-ho això amb diferents estratègies. Des de fa uns quants anys, des de l'any que comença el 2016, però ja abans, quan es detecta aquest increment exponencial de visites al parc, es comencen diferents estratègies de gestió d'aquest ús públic. Des de l'aparició de l'elaboració de noves regulacions, és el cas d'un marc sancionador que es va establir per la bicicleta, també un esforç important a nivell de comunicació i divulgació, perquè més enllà d'aquestes regulacions, si no expliquem a la població per què han de complir aquesta normativa i per què la importància de seguir les bones pràctiques durant la visita, doncs tota aquesta línia de gestió també és molt important. El treball conjunt amb les entitats del territori i sobretot amb els ajuntaments del parc, perquè tenen un paper molt important en aquesta regulació de l'ús públic,
I aquí al final de tot, i aquí destacada, doncs també igual d'important és fer estudis de seguiment d'aquest ús públic, conèixer com és aquest ús públic, quina és la característica de les visites que es desenvolupen aquí al parc. I aquí és on em centraré ara a la presentació. Els dos últims, o els grans dos estudis que hem fet vinculats en el tema del seguiment de l'ús públic es van desenvolupar entre l'any 2017 i 2019 i a més es van fer de forma paral·lela d'una manera volguda. Un era l'impacte o l'estudi, sobretot era una imatge fixa, quina era la caracterització de l'estat dels corriols del parc, com estava es van valorar uns 40 quilòmetres de corriols del parc i paral·lelament es va iniciar un estudi bastant important de caracteritzar les visites en el parc i posar un número de visitants que rep Collserola anualment. Aquest últim estudi és un estudi que va necessitar 3 anys per la complexitat. Collserola és un espai natural protegit, i ha sortit molt complex, amb moltes entrades, amb moltes sortides, amb molts accessos, i l'equip de l'INEF Lleida, l'equip de l'Estela Faries, especialista en aquesta tipologia d'estudis, va determinar que necessitava 3 anys, amb 3 fases, començant per la part de la zona de Barcelona, després es va fer la part del Vallès Oriental i després la part del Baix Llobregat. Aquest estudi era doble. Per una banda, caracteritzar quin era el tipus de visites, per què venia la gent a Collserola, quina activitat volien realitzar, i després construir un sistema de comptatge que ens permetés, i aquest per mi és un dels punts més importants, fer un seguiment de l'ús públic. Aquest estudi no només ens va donar una fotografia fixa de l'any 2019, que és quan s'acaba, sinó que va construir un sistema que ens permet ara, de fet, cada dia podem estar veient quina és l'afluència de visitants a la Serra de Collserola. Gràcies a la instal·lació de 13 comptadors a diferents punts estratègics que es van determinar analitzant quines eren les zones d'entrada dels visitants. I, per tant, més enllà de la fotografia fixa que jo us ensenyaré, que és sobretot la de la caracterització, també tenim aquesta capacitat d'anar fent un seguiment de com ha anat l'ús públic del parc. I això ens ha anat molt bé també en l'any 2020, que és l'any aquest Covid, on hem pogut veure realment què va anar passant durant aquell any a nivell de freqüentació. L'estudi de caracterització va implicar vora 3.000 enquestes a diferents punts del parc. Per tant, és un estudi amb un esforç important a nivell de recollida de dades. Resultats d'aquests estudis a nivell de caracterització de les visites que tenim al parc. Aquesta sí que és una fotografia fixa, això és les dades de 2019. Com veieu, tenim un repartiment de tant % de motivacions, els que venen a passejar, que serien els primers que tenim aquí. A veure si descobreixo. Aquí. Els que venen a fer passejades, després tenim la gent que ve a fer excursions, el running, després la gent que ve a fer activitats en bicicleta i després la gent que es queda en un punt específic del parc. Hi ha una cosa que és bastant característica de Collserola, que és aquesta gràfica d'aquí. Segurament l'anàlisi de la freqüentació d'un altre espai natural protegit lluny d'una zona altament poblada no ens donaria aquesta alta repetició de visita en el parc. Hi ha determinades activitats, com aquestes d'aquí, les clarament activitats esportives, aquelles d'ús esportiu d'aquest parc, que tenen un ús intensiu. La persona que realitza aquesta activitat la realitza molts dies a l'any. I per això el número de visites que té Collserola és molt alt, no perquè siguin persones, sinó gent que sistemàticament ve. Això és una mitjana, és a dir, pot ser que hi hagi gent que directament estigui venint cada dia i persones que hagin vingut un dia. Per tant, aquesta és una característica de Collserola, aquest ús intensiu, sistemàtic de determinades persones que sobretot utilitzen el que nosaltres li diem aquest gimnàs a l'aire lliure. A nivell de dades, aquí teniu la gràfica de 4 anys, també les primeres dades de freqüentació d'aquest 2022. La línia que nosaltres diem que és la línia normal seria la línia de 2019, l'any aquell normal pre-Covid, on tenim els pics de primavera, el pic de tardor, una baixada a l'estiu, per diferents motius, evidentment per la calor, però també perquè gran part de la ciutadania metropolitana marxa a fora. I després tenim les dues gràfiques marcades per la Covid, la vermella, on es veu clarament la baixada de visites, tot i que no va arribar a baix, és a dir, no podíem sortir, però hi havia gent que seguia venint. I després el gran pic, aquest gran pic de principis de maig, quan ens van deixar
sortir cap enfora, que hi ha imatges, moltes imatges de Collserola realment amb espais altament massificats. Nosaltres, veient les dades de finals del 2021, dèiem, bé, sembla que tornem a la tendència de 2019 a nivell de freqüentació. I si l'any 2019 estàvem sobre uns 5,5 milions, uns 5.200.000, i l'any 2020 vam arribar als 6.200.000 i el 2021 als 6.400.000, sembla que el 2022 hauríem de tendir més cap als 5 milions. De moment, la gràfica, tampoc són pocs mesos, però ja veieu que tampoc s'està tendint anant a la del 2019. Per tant, és possible que no ens tornem als 5 milions com ens podíem imaginar a finals d'any, sinó que segurament seguirem amb uns números de visites bastant alts. Repeteixo, això és gràcies a tot el sistema de comptadors i a l'aplicatiu informàtic que ens van muntar des de la gent de l'INEF que podem anar fent tot aquest seguiment de l'ús públic. I més enllà del número total, també és molt important a nivell de gestió conèixer per on està passant aquest ús públic. Aquí el que sabem és per on està entrant la gent, que és on tenim comptadors. Tampoc és un revelo res gran secret, hi ha una entrada importantíssima a la zona del Passeig de les Aigües, és pràcticament el 20 i pico %, el 30% és en aquesta zona. També hi ha un punt d'entrada molt important a la zona de la Salut de Sant Feliu, i les entrades de la zona del Vallès, la Vall de les Feixes per aquí per Cerdanyola, la Vall de Sant Medir a la zona de Sant Cugat, i després una zona aquí també, l'entrada des del Papiol i el Puigmadrona. I després potser les zones internes del parc queden més baixes, exceptuant el punt del centre d'informació, on hi ha 2 equipaments que marquen també que hi hagi un ús públic intens, com és el centre d'informació i també el pantà de Vallvidrera, que aquí també hi ha una zona d'ús públic bastant intensiu. I una altra dada que també digue-li preocupant o que revela una miqueta quan parlava de conflictes, la tipologia d'accés. Els comptadors que tenim ens diferencien entre accés a peu i accés en bicicleta i ja veieu que un 35% dels accessos és en bicicletes. Això és un volum molt alt i aquí és on comença a haver la situació de conflicte. I davant de tot això, com continuem a nivell d'estudis? Quines són les nostres línies a nivell de recerca, a nivell d'ús públic? Primer, continuar amb el seguiment aquest que estem fent amb l'INEF. Suposo que vaig bé? Ja m'he passat. Això és un esforç, és a dir, no és només tenir un aplicatiu que vagi fent, això necessita un manteniment, necessita anar mirant que les dades siguin coherents, si els comptadors estan funcionant bé o no, i per tant hi ha tota una feina de validació de dades, però aquest any iniciarem un segon estudi que creiem que ens pot aportar molta informació a nivell de gestió de l'ús del parc, perquè volem conèixer realment quina és la xarxa de camins reals que està utilitzant la ciutadania. Nosaltres tenim definida una xarxa d'ús, el que se n'hi diu la xarxa dinàmica d'ús públic que defineix el pla especial, però sabem, i crec que no ens equivocarem gaire, que aquesta xarxa no és ben bé la xarxa que està utilitzant la gent. Per fer aquest estudi utilitzarem les dades que es recullen per plataformes de compartició de continguts, com Strava i sobretot Wikiloc, perquè Strava de moment és una mica poc permeable a nivell de passar dades, i això és un estudi que ja s'ha licitat i ja està encarregat, i amb totes aquestes dades veurem realment per on està passant la gent, quin és el volum d'ús d'aquests camins, i això ho compararem amb els hàbitats que tenim en el parc i veurem quina és la fragmentació d'aquest territori o com l'ús públic està fragmentant aquests hàbitats per començar a prendre decisions a nivell de determinades, com limitar determinats accessos en determinats llocs o altres decisions quan veiem que aquells espais més sensibles o que necessiten d'una protecció o que tenen una protecció més alta realment estan rebent un ús molt intensiu. I l'any que ve el que també tenim previst fer és actualitzar l'estudi de caracterització de visitants. Teníem aquella fotografia fixa del 2019, aquella fotografia segur que ha canviat, la Covid ha canviat les motivacions d'accés a Collserola i volem conèixer una miqueta més quina és ara la caracterització dels visitants, incorporant també elements de gènere per veure també quines dificultats o facilitats d'accés hi ha. I finalment, més enllà, o sent conscients que la recerca i el seguiment de l'ús públic és un dels pilars bàsics per poder portar a terme o prendre decisions a nivell de la gestió de l'ús públic, només en això no en tenim prou, hem de seguir
treballant amb la planificació de la xarxa i dels equipaments de l'ús públic. Hem de treballar amb les regulacions conjuntes amb la resta d'espais naturals protegits. La problemàtica de la freqüentació no és una problemàtica de Collserola i necessitem repensar totes aquestes lleis i decrets que tenim de fa més de 20 anys, amb les quals encara ens hem de basar els gestors dels espais naturals protegits. I també, evidentment, si tu poses una regulació però no hi poses una vigilància o poses eines per al seu compliment, difícilment servirà de res. Però tot això tampoc ens serviria sense treballar conjuntament amb els ajuntaments, sense educació, sense comunicació, sense divulgació i sobretot també amb el treball conjunt amb aquestes entitats, amb aquestes persones i amb aquesta gent que vol fer ús del territori. Per tant, amb la participació de tota la ciutadania. I ja està. Merci. Bé, moltes gràcies. Doncs ara en Pablo ens presentarà, en Pablo Navascués, ens presentarà la gestió forestal i la prevenció dels incendis en un escenari de canvi, un altre gran repte a part de tota la gent que trepitja el far, que déu-n'hi-do l'invasors que som. Hola, bona tarda. Ja veieu el títol, gestió forestal i prevenció d'incendis en un escenari de canvi, i tot això en 5 minuts. O sigui que un repte en si. En primer lloc, jo voldria agrair-vos a tots els que heu fet les vostres presentacions, perquè per nosaltres, com a gestors, és com donar un pas enrere i recollir la informació del món acadèmic, del món universitari, i veure què és, com diu el Francesc Llimona, què és la recerca aplicada i què és aplicable a la nostra gestió del dia a dia. Jo faré 4 pinzellades, que són idees generals sobre el que fem aquí a Collserola, d'on venim i cap a on anem. Ja s'han comentat molts d'aquests temes, molts d'aquests punts al llarg de la jornada d'avui, per exemple, els canvis d'usos del sòl, que són els principals canvis que hem tingut en aquest canvi global, l'ús del sòl, més que el canvi climàtic. L'abandonament dels cultius, s'ha comentat per sobre, és molt important. L'increment de la superfície forestal, he trobat aquesta foto també molt interessant, també dels anys 30, visió des del Llobregat cap a Puigmadrona, la vessant del Llobregat, hi ha una foto recent de Francisca Moran, de la mateixa vessant, com ha crescut la ciutat i com ha crescut també la superfície forestal, el contacte directe, ja no hi ha cultius entremig. Quan parlo de forestal, el que sí que he sentit al llarg de tot el matí és forestal és equivalent a superfície arbrada. Segons la llei forestal, els herbassars, els matollars, les brolles i brolles arbrades són també superfície forestal. És a dir, que quan jo parlo de forestal em refereixo a tot. Un tema que s'ha comentat, ja des del punt de vista més de l'enginyeria forestal, és com ha augmentat la superfície arbrada, segons els inventaris forestals nacionals, només en 30-35 anys, a nivell de Catalunya, ha augmentat en gairebé 400.000 hectàrees, és moltíssim. En canvi, el que es veu aquí, les superfícies de matollar, brolles, han disminuït. No en la mateixa proporció, però aquestes mateixes tendències les tenim a totes les serralades del Mediterrani i també a Collserola. Altres tendències que es veuen a tot arreu, a tota Europa, més marcadament al Mediterrani, abandonament dels aprofitaments forestals, abandonament de la gestió forestal. Aquest és el principal tret de la gestió forestal de Collserola, és que no hi ha gestió forestal. I si hi ha gestió forestal, és una gestió forestal reactiva, arran d'unes catàstrofes naturals, bàsicament ventades, incendis recurrents, però encara relativament petits, excepte el de l'any 94, augment de les zones urbanes, el que implica gestió dels límits forestals urbans, de les zones d'interfase. Una altra cosa que es veu i s'ha comentat a diversos indrets és l'augment de les densitats dels boscos, les diferències entre els... El segon inventari forestal, això són dades del Vallès Occidental, però serien semblants a una gran part de la vessant del Vallès del Parc de Collserola,
és que gairebé ha augmentat la densitat de peus, d'arbres, per hectàrea en un 50%, en només 35 anys. Una altra visió també, en metres cúbics per hectàrea, també ha augmentat en un 60 o un 70% la biomassa per hectàrea en els vallesos, al costat de la Cerdanya, per tenir una idea de les diferències, però el que sí que es constata és que hi ha un augment molt alt de la superfície forestal, un augment de la densitat i un augment de la biomassa per hectàrea. No entraré ara molt en el tema de la combustibilitat i la inflamabilitat perquè són termes excloents de vegades. S'han comentat els usos socials del bosc, tot el que comporta això i com influeix això en les possibilitats de gestionar, de fer gestió forestal, el canvi climàtic, el canvi global, els riscos naturals augmenten, el risc d'incendi. La veritat és que ara tenim menys incendis a Collserola que fa 20 o 30 anys. Ara, el que sí que és cert és que la percepció de risc ha augmentat exponencialment. I això és molt important, perquè aquí, a un lloc com a Collserola, la influència social i mediàtica sobre els gestors dels parcs, sobre els representants municipals, és molt gran respecte a que s'ha de fer alguna cosa. Ara sembla ser que hi ha un consens en què la gestió forestal s'ha de recuperar per minimitzar alguns riscos. Jo, per acabar només aquesta petita diapositiva, per més que res incitar al pensament, definició dels objectius respecte a les cobertes forestals. S'ha parlat que hi ha pocs espais oberts, és cert, hi ha pocs, però si s'han de recuperar, això implica s'han de tallar, s'han de desbrossar, s'han de recuperar, tallar boscos o zones de matollar, principalment boscos, perquè les zones de matollar són a zones de les vessants sud-est de la serralada. S'han de fer tractaments possiblement, segurament, més intensius de cara a la prevenció d'incendis. Molts han sentit parlar segurament del hipotètic incendi forestal que podria tenir lloc a Collserola, tot i que les probabilitats són molt baixes. Això de quina manera ha de repercutir en la presa de decisions nostres com a gestors forestals? És una pregunta que queda oberta, però hem de concentrar aquestes actuacions de disminució del risc en certs indrets. Hem de fer una gestió forestal a tot el parc. La matèria prima, la fusta, és una oportunitat, és un risc. Jo al Parc de Collserola porto poc temps, però porto més de 20 anys treballant al sector forestal i de prevenció d'incendis i sé que cada 10 anys hi ha una onada de la biomassa. Als anys 90 es va parlar de la biomassa, després de la crisi econòmica, la pujada del petroli, va pujar el preu del petroli a 100 euros i van dir, aquí serem autosuficients. Encara hi ha alguns propietaris forestals que pensen que tenen una mina de petroli a la seva propietat. Ara torna, la biomassa pot cobrir això, la despesa dels aprofitaments i de la gestió forestal? La resposta clara és no. Això també ha de quedar clar. La gestió forestal costa calés, el 60% de la propietat aquí és privada, i per fer gestió forestal s'han de posar calés públics. I un altre tema recurrent i també, certament, en alguns llocs conflictiu, són les franges de prevenció d'incendis de les urbanitzacions. Ja sabem, aquí estem a Collserola, estem envoltats de trama urbana, hi ha moltes urbanitzacions al mig, hi ha edificis, edificacions al mig, i si es sumen totes les hectàrees d'aquests perímetres, aquestes han de complir unes normatives que estableixen les lleis respecte a la seguretat i a la prevenció d'incendis. És simplement llançar unes quantes idees, també de cara a demà, per fer, o fins per ara, si hi ha més preguntes al respecte. Jo crec que aquesta vegada bé, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pablo. Doncs ara començarem una mica les preguntes, que
segur que n'hi ha algunes. I per començar tenim la fila 0 i no sé si el Vicenç Bros no sé si està per aquí, que estava apuntat que almenys aquest matí hi era. I si no, el Ferran, que el veig aquí davant, Ferran Rodà, si té alguna pregunta. No sé, teniu un micro? Es reserves? Bueno, doncs, si de que la fila 0 també tenim l'Ignasi Torra. Jo volia preguntar al Dani, això de l'aligot, que deies que menjaven bàsicament conill, això que heu fet algun estudi o... Perquè jo, per exemple, hem fet un treball a la zona del Vallès i del Maresme i estem veient que mengen moltíssim petits mamífers i sobretot rèptils, no? Sobretot grans serps. Era per saber si és que pel que sigui aquí a Collserola hi ha un altre patró d'alimentació. Gràcies. Bé, Ignaci, el que sí que tenim alguna dada d'observació, malauradament tenim alguna observació menjant o agafant a les urpes llangardaix ocelat, que està molt malament a Collserola. També el nom en castellà antic de ratonero, o sigui, també es centrarà en el rosegadut. No, el conill m'ha sorgit, no per dades que tinguem, sinó per el tema de l'ambient mosaic i que normalment quan l'hem veient, hem vist caçant i això, ha sigut més en espais oberts, sobretot del Baix Llobregat o els camps de Cerdanyola i Sant Cugat, que no en ambient forestal, que conill tampoc és que hi hagi massa... A l'hivern mengen més en espais oberts, diguéssim tipus conreu, sobretot la població que ve del nord d'Europa, no? Però a l'estiu mengen molt dins de bosc, és a dir, els animals van a caçar als torrents i sobretot cacen molt vidriol, petits mamífers i als espais oberts, lògicament, els rèptils, sobretot serps. A l'estiu no l'hem seguit tant, però sí que dius a l'hivern la població augmenta en hivernants, sobretot a la perifèria, i això que dius, no tenia present el vidriol, és curiós. De la fila 0 també tenim el Narcís Prat, no sé si... Jo una de les coses que també... Clar, el canvi global té moltes dimensions, no? I ara s'ha parlat de les invasores, s'ha parlat dels incendis, una altra espècie invasora que som nosaltres mateixos, que volem anar a tot arreu, i això entra en conflicte també, a part del senglar, que també ara ha descobert que pot anar a tot arreu, inclús a la ciutat. Però en aquest context de canvi hi ha... Clar, els escenaris que se'ns veuen, i encara que demà es parli de futur, és aquest augment de temperatura que ja l'estem visquent, que no és una cosa que no hagi passat, i aquest canvi del règim de precipitació. A part de ventades que fa és que quan la gestió forestal reactiva, que abans també es comentava, però jo volia preguntar al Joan, en aquest context de... o als altres, en aquest context de canvi climàtic que determina molts canvis també ambientals a nivell de microhàbitats, a l'estat de les mateixes espècies, esteu detectant pèrdua de vitalitat dels boscos? Esteu detectant algun problema en relació no només vegetal, també podria ser animal, a part que entrin espècies invasores? A nivell forestal, sí, s'estan veient exemplars que estan patint. Al costat mateix del centre d'informació l'any passat vam tenir les sureres que no van brotar tot l'any. A nivell ja més forestal, a la vessant de Molins, per exemple, ara aquests dies ja estava veient que molts pins pinyoners, en unes zones on estan segurament fora de la seva estació i que estan en zones forestals molt denses, doncs ja estan perdent la fulla de l'any passat, ja estan escopint fulla vella. Per tant, això és que estan patint aquesta sequera acumulada. Sobretot és aquesta sequera que portem acumulada l'últim any i mig, 2 anys. Veníem de fa 2 anys amb un règim pluviomètric inclús per sobre de la mitjana
i ara de cop portem un any i mig que hi ha la sequera aquesta i es nota. Sí, a nivell forestal s'està notant. I a nivell de les espècies invasores, també, el senglar, per exemple, que ara partim d'un temps que ha hagut molta sequera, hi ha hagut algun efecte? A part que tinguin molt menjar perquè el troben i quan es ven tancar van perdre la por i van anar a tot arreu, però el tema de la sequera, heu detectat si hi ha algun efecte sobre... No, jo crec que és una mica el que comentava, que estan en uns hàbitats mediterranis amb sequeres, diguem-ne, com a règim habitual a l'estiu, encara que no fossin resultat de canvi climàtic ni més dures, ja per ser ja provocarien condicions difícils durant molts estius pel senglar, i en alguns estudis ja fa temps notaven inclús situacions crítiques de poblacions que no trobaven menjar i amb el terra tan dur i sec que no ho podien furgar, doncs es morien molts exemplars, i en part atribueixo una part, diguem-ne, d'aquest creixement que té, que no té aquest fre, diguem-ne, ambiental que podia ser les condicions de sequera en aquests ambients, i que en un moment, diguem-ne, que d'altra banda podia ser crític, doncs troba aquests altres recursos que li permeten passar aquest mal moment, no? I en canvi, a l'altre extrem, diguem-ne, més aviat al nord d'Europa, sí que està el canvi climàtic i aquests augments de temperatures sí que estan afavorint l'expansió cap al nord del senglar, cap als països nòrdics, on abans no podia estar, per l'efecte contrari, que a l'hivern el terra estava congelat, no? Llavors, en aquest sentit, s'està beneficiant del canvi global en els dos àmbits, en l'àmbit antròpic, d'aquests canvis que he explicat, però també en el climàtic, no? I algunes zones també forestals del centre i nord d'Europa que han vist augmentada productivitat d'alguns fruits forestals, de glans, etc. Però en el fons també la sequera pot tenir aquest efecte. Sí que és veritat que dins d'aquestes fluctuacions que pot tenir aquesta espècie, dins del sistema natural, la més clau és les anyades bones de producció de glans que pot fer disparar la població, i aquestes sí que poden quedar afectades també per anys amb sequera, no? Però de tant en tant ve un any bo de pluges i ho arregla i li dona una altra empenta, no? I en el cas dels humans que anem entrant a tot arreu, també lligat amb els senglars, no? Perquè també se'ls dona menjar i en casos d'aquests, quines actuacions esteu fent perquè intentar no humanitzar tant els senglars en relació a la gent que... Jo crec que la base el que deia al final, no? És a dir, nosaltres, més enllà de fer el seguiment d'aquestes espècies, no? Nosaltres treballem sobretot des de la divulgació i des de la comunicació i des d'explicar a la ciutadania el per què no s'ha de donar menjar als animals, quins efectes està provocant l'habituació d'aquests animals. En conseqüència, gran part de la culpa o de la causa és la disponibilitat fàcil d'aliment per part de les persones. I quan una població té aliment lliure, és molt difícil controlar-la, no? L'augment d'aquesta població. Fins que no tirem enrere aquesta disponibilitat fàcil d'aliment, no només a nivell d'intencionalitat, que aquesta hi és, sinó també com són les papereres o com són els contenidors a les zones urbanes, com són els jardins, com són les tanques dins de les finques, de les cases, perquè també entren a menjar el menjar dels animals de companyia. És a dir, fins que no canviem totes aquestes coses, difícilment podrem solucionar aquest augment de la població de senglar. Sí. Allà tenim una pregunta. Si pots dir el teu nom també. Sí, jo soc Marc Anton, vinc de l'Institut Català d'Ornitologia i sí que m'ha agradat molt tot aquest apartat de canvi global. L'he trobat molt interessant, sobretot, i he trobat molt interessant l'enfoc aquest de que hi ha una part important que és un enfoc socioeconòmic, per dir-ho d'alguna manera, un enfoc de com les nostres actituds de la societat comporten una cosa o una altra. I en el cas dels rapinyaires, per exemple, trobo a faltar, aquí potser en Francesc també em podria dir, jo no sé fins a quin punt
La fotografia aquesta que esteu ensenyant de la quantitat de parelles de rapinyaires que hi ha en aquests moments al parc és una fotografia, o teniu la sensació que és una fotografia que podríem reportar 20 anys enrere o 40 anys enrere? Si creieu que hi ha hagut un increment dels rapinyaires, en general els rapinyaires s'han beneficiat, per dir-ho d'alguna manera, jo crec, d'una millor percepció que tenim els humans de la fauna en general. És a dir, fa 30 o 40 anys els estàvem escopetejant i en aquests moments els deixem viure tranquil·lament. Com creieu que ha evolucionat la població de rapinyaires dintre el parc? Són nous o realment ja hi eren quan... Espera't que et porten el micro. Jo parlaré, com sempre, de fa molts anys. És del que es tracta. Sí, diguem-ne, a començaments dels 90, i a veure, vam passar molts anys, 5 anys, fins que no vam trobar els nius. Llavors, doncs, la nostra percepció, les nostres observacions, evidentment no s'han tingut, inclús els nius que trobàvem, diguem-ne, per aquesta manca, diguem-ne, de prospecció global, que és el que està fent el Dani des del 2009-2010, doncs, evidentment, no ens permetia incorporar les dades de les 2-3 parelles amb aquest àmbit de tendència. El que sí que és cert és que hi ha hagut algunes que això, amb altres presentacions, les quals ha tingut més temps el Dani, diferenciava els nius que s'han anat mantenint de les dinàmiques. Jo parlo a vegades de la dinàmica nerviosa dels nius, que són aquests nius que apareixen, estan ocupats i l'any següent no hi són, tornen. Clar, associar-ho a la mateixa parella o no sempre és fàcil. Diria que sí que hi ha una espècie que clarament no hi era, que és el cas de la marcenca, parlaves del 2000, ja ni me'n recordo, però teníem dades de ligot i aquests nius que alguns dels quals han desaparegut com a parella, però sí que hi ha una informació important, que és que amb aquesta mena de binomi i gairebé d'enfrontament o de competència entre aligot i astor, ha guanyat l'astor. Durant alguns anys vèiem inclús aquesta alternança de nius i que, per resumir-ho, l'aligot són les perifèriques que es tingués molt a prop d'aquest ambient de mosaic, d'aquests mamífers, d'aquests espècies que s'han comentat, tant per part de l'Ignasi com pel Dani. Llavors els nius es trobaven en zones perifèriques, amb aquests bosquetons, amb aquest mosaic, amb aquesta matriu, que tant m'agrada referenciar, que potser és la matriu vallesana, diguem-ne, no? Amb el temps el que vèiem era aligots criant al bosc, no tenint ni idea de caçar tudons, ni esquirols, segurament, i que es anaven veient, diguem-ne, substituït o no guanyaven, diguem-ne, aquesta competència amb l'astor. Aquest canvi sí que l'hem vist. A nivell numèric sí que no m'hi poso, diguem-ne, justament el Dani ja ho vist, tot i que hi porta més temps, però ho ha començat em sembla que el 2009, que és quan sí que s'ha pogut mantenir aquesta estandardització del seguiment. Però bàsicament tot vindria igual. A nivell de preses, l'esquirol pràcticament ha desaparegut. No sabem ben bé per què. I evidentment era la presa, diguem-ne, de l'astor claríssima. Però bueno, no sé, abans la Núria parlava de que les rieres fan el que poden. Jo diria que aquí no hi ha cap espècie ni que tingui vocació, diguem-ne, d'extingir-se, perquè això ja no és per el que m'havien criat, diguem-ne, no? Si s'espavilen. Però, bàsicament, no sé si té respost. I com sempre, i quan tenim poques mostres, o també a vegades quan en tenim masses, fins i tot quan tenim sèries molt llargues, diguem-ne, es van afegint diferents factors que dificulten d'alguna manera. Per això moltes vegades les tesis i els treballs són de 3 anys, quan ja ho tens clar, doncs fora, no? Vull dir que... Però bueno, és una dinàmica apassionant i el que està clar que també en aquest temps hem viscut i hem tingut informacions clares
de rapinyaires, concretament de ligots, clarament tirotejats al niu. Això fa temps que potser no anem... Inclús hi havia restaurants per aquí, al Camp Valldaura, que presumien, diguem-ne, que els estors que tenien allà sobre la tele eren de la zona. Vull dir que sí, que hi ha hagut tots aquests canvis, i més que n'hi hauran. No sé si el Dani volia afegir alguna cosa, això. No, estava bé. Francesc ja ho ha cobert. Em sembla que hem demanat la paraula allà. Sap molt. Hi ha dues paraules demanades. Aquí també. Primer, sí. Bé, la meva pregunta era referent al control de les poblacions del porc senglar. Quan has parlat del tema, has dit que el tema que és la vacuna anticonceptiva no tindria resultats a curt termini. Això seria per la metodologia que cal, per la captura o per qüestions econòmiques? És tot un conjunt de motius. Probablement el més important, aquest últim que has dit, que és el cost que té, perquè ara per ara és un mètode que obliga a capturar l'animal, a injectar-lo amb la vacuna i després deixar-lo anar. I com que també alguns han dit no fa massa, si estan controlant la població, si captures l'animal, per què deixar-ho anar? No? Entenc que és una opció en situacions molt concretes. Probablement fins i tot situacions més reduïdes que no pas a Collserola. En aquest sentit, Collserola probablement és gran per aquest tipus d'aplicacions. I com a mínim no tindria una aplicabilitat fins que s'arribi a un mètode de subministrament que fos molt més barat i automàtic, bàsicament donant-lo com una pastilla, diguem-ne, no? Amb la qual també tens l'afegit de problemes que no pugui accedir a aquesta vacuna que no és específica per l'espècie, que no puguin accedir a altres mamífers, etc. I d'entrada hi ha també el motiu principal que està en fase d'experimentació, o sigui, no té a Europa via lliure de moment com a mètode per aplicar-se, diguem-ne, a gran escala. De moment s'ha autoritzat sota aquesta premissa, diguem-ne, experimental i de prova científica. Gràcies. Si hi ha una altra paraula allà, sí. Teresa Pastor, d'Europarc. Pregunta pel Pablo. M'ha sobtat molt realment que en aquesta llista de reptes no hagis posat el canvi climàtic. I no sé si és perquè no us preocupa en aquests moments a Collserola o perquè penses que no es pot fer gaire, però sobretot si em queda atenció perquè conec projectes, no només del nord d'Europa, sinó també de parcs mediterranis, diguem-ne, que estan fent ja plans de gestió forestal per anticipar-se a aquest canvi climàtic i per, d'alguna manera, promoure la supervivència de certes espècies que pensen que estaran més adaptades. Llavors, la meva pregunta és per què no has mencionat i si teníeu en ment fer alguna cosa en aquest sentit. Bueno, és cert que el canvi global ja engloba el canvi climàtic, tot i que el que afecta a la superfície forestal ara mateix i tots els ecosistemes terrestres de Collserola són més aviats, estan més lligats amb la influència de l'home, de les persones. Els canvis climàtics, els plans tècnics de gestió, que són els instruments d'ordenació i de planificació forestal, dels boscos públics i privats, és cert que no s'especifica molt què s'ha de fer, però és que tampoc sabem quines són les tendències del canvi climàtic, a part de que augmenta la temperatura, això sí que està constatat, la pluviometria no està canviant en el Mediterrani. Hi ha estudis que sí que indiquen que hi ha canvis en el règim pluviomètric, però no en les quantitats. Ara mateix les quantitats sembla ser que són constants. El que sí que és cert és que els boscos que tenim ara són els boscos que hem heredat de fa... són relativament joves. També una altra paraula que surt molt sovint és els boscos madurs. Els boscos que tenim a Collserola són boscos relativament joves, són boscos de 60, 80, 90 anys, com a màxim, en general. I en canvi són tots madurs, entenent la maduresa com capacitat de regenerar-se.
I quina adaptabilitat? O sigui, això donaria molt de sí, no? Un debat ja llarg, no? Del canvi climàtic. Sí que hi ha indicacions, no? Quan es fa una planificació, quins són els objectius i quines són les espècies, que són les que tenim, que s'han de promoure en un context de canvi global que inclou el climàtic. I en aquest sentit és, en primer lloc, mantenir la diversitat màxima de les espècies existents. Jo no vull entrar molt en fer un debat d'això, però bueno. Sí que jo voldria afegir una cosa, que la pluviometria té la dificultat que hi ha variabilitat i per tant la significació, però sí que tots els escenaris també apunten a una disminució, però el fet que augmenti la temperatura té un efecte sobre la demanda evaporativa i té un efecte sobre l'estat hídric de les plantes, que vol dir que encara que plogués el mateix, la vegetació estarà molt més estressada hídricament i això també vol dir, des del punt de vista de risc d'incendis, estar més susceptible de cremar si no tenim tanta aigua a la vegetació. Ja han demanat també una altra paraula. Hola. Dues reflexions, si em permeteu, fàcils, ràpides. Primer sobre el tema d'incendis forestals i la gestió forestal, que van lligades, segurament. Els que en sabeu segur que van lligades. Però, si em permeteu, m'agradaria fer una reflexió, més una reflexió, un agraïment amb el tema dels incendis, perquè crec que comencem el dia 6, o a partir del dia 6 tenim ja el pla contra incendis, a les Torres de Guaita, ja estaran actives, i aquí sí que m'agradaria fer un agraïment públic a bombers i al cos i als ADFs, els voluntaris que tenim a Collserola, que crec que també són un dels cossos que ens arriba ràpidament a qualsevol incendi o qualsevol foc. Per tant, agraïm molt també la seva tasca. I després, referent als usos dels parcs, Marta, jo soc corredor de muntanya, és la salut per mi, és la vida, sortir a córrer per la muntanya a Collserola. Llavors, és cert que ens estem trobant persones, animals i més coses que en vindran. Ja heu vist, segurament heu vist patinets elèctrics que ja també van per la muntanya. Tenim bicicletes elèctriques que ja també van per la muntanya. I sabem tots, o hauríem de saber com a mínim les administracions i ser conscients amb el Parc de Collserola que tenim ordenances per el tema de bicicletes, en concret de les bicicletes. Tenim ordenances, el parc té una. Els municipis que estem al costat de Collserola, que formem part del consorci, haurien de tenir la nostra ordenança de bicicletes pròpia. Crec que aquí hem de treballar tots conjuntament per arribar a tenir aquesta ordenança i després segurament sí que ens caldria posar mitjans econòmics, recursos humans, per intentar d'alguna manera controlar això. Hem vist les entrades que has dibuixat, principals del parc, potser en algun moment fer alguna, diguem-ne, no sé, alguna civisme o alguna... Segurament que n'hem fet. Jo crec que n'hem fet algun cop de posar personal vostre a les entrades, d'algunes d'aquestes entrades, informant del que es pot fer o no es pot fer. Res més, crec que entre tots ho aconseguirem. Gràcies. Hola a tots i totes, em presento, soc la Marina Garcia i en tot cas, primer que res, agrair-vos a tots vosaltres la col·laboració, en aquest cas el que jo represento amb les meves companyes, l'Anna Febrero i la meva companya alumna, la Rebeca, que està fent pràctiques aquí a Can Coll, i per això volia aprofitar, més que fer-vos una pregunta, és animar-vos a que seguiu amb aquest escenari de canvi global, comptant amb el món de l'educació i en aquest cas de la FP, de la formació professional. Nosaltres fem un cicle a l'Institut Rubí i Tudurí, que és gestió forestal i del medi natural. Per tant, ens va estupendo aquest escenari de tenir-lo a prop de Barcelona amb tots els conflictes que tractem el dia a dia a l'aula i tant amb l'Ailan com fent seguiment d'ocells, com participant en ús públic amb el cas aquest que hem fet també de l'INEF, com amb l'educació ambiental, com en projectes que hem col·laborat que teniu alumnes estudiants en pràctiques, us volem donar l'agraïment i que no us oblideu que tenim una cantera d'alumnes amb el que podeu comptar, fer recerca i fer aquesta xarxa de col·laboradors i d'entitats col·laboradores. I volia també donar la benvinguda al director, que no ens coneixem personalment, però així ja tenim la presentació. Gràcies. No sé si allà hi ha un altre braç alçat. Hola, bona tarda. Lluís Llerena, treballo aquí a Can Coll. Volia preguntar, sobretot als de fauna,
si s'ha fet estudis, o a partir de la vostra experiència, què opineu, de quin impacte tindria sobre les poblacions faunístiques projectes com és l'urbanització del Pla del Castell de Cerdanyola, que ja està aprovat, i el hipotètic corredor ferroviari de Cerdanyola-Horta, diguéssim, el segon túnel ferroviari. O sigui, n'hi ha estudis sobre aquests possibles impactes o la vostra opinió de quin impacte tindria en els sistemes naturals de Collserola. Gràcies. Anna, no, ha dit faunístics, Faunístics... Crec que de fet hi havia una persona aquí del Consorci del Parc de l'Alba que igual voldria contestar. Ha marxat. Ha marxat, bueno. A veure, del que és el túnel ferroviari, no específicament d'aquesta via, però el Francesc, de fet, aquest matí ha fet esmentat un treball que en el seu dia havíem fet amb la totalitat diguem-ne de les grans infraestructures previstes al PGM que hi havia en el seu moment en relació amb les possibles repercussions a nivell de fragmentació d'hàbitats, amb el model de la Geneta com a exemple. De fet, també havíem afegit, crec que, sobre el teixó en aquest sentit. Segurament també us podria contestar el Guillem que el treball que va fer per la seva tesi va estar fent seguiment de teixó justament en aquest àmbit i la importància que tenia la Plana del Vallès, diguem-ne, tant per una zona d'alimentació, diguem-ne, més enllà del límit del parc i, evidentment, tot el recorregut que ha tingut la reivindicació d'aquesta zona, diguem-ne, com a corredor cap al Vallès i eventualment cap a Sant Llorenç. Està clar que, diguem-ne, el principal impacte en qualsevol zona així d'urbanització és la pèrdua directa, diguem-ne, d'espais lliures, siguin conreus o boscos o el que sigui. Llavors, d'entrada, evidentment, si s'urbanitza un espai, es perd superfície d'espai lliure. I potser, ara en principi està aprovat definitivament aquest pla director urbanística ja i s'ha fet l'esforç d'incorporar com a mínim aquests aspectes d'encaix d'una banda amb aquest sector del parc cap al nord i intentant reforçar un corredor que de moment arribaria fins a l'autopista i la qüestió és les opcions que tindrà més enllà d'això. Però jo entenc, de fet, quan es parla d'aquests connectors i vies verdes, la problemàtica la té, més enllà fins i tot, que les dificultats no comencen i acaben, aquí en aquest sector al límit del parc, sinó que van més enllà. Jo crec que aquí en moltes d'aquestes intervencions ara d'urbanització d'espais al voltant del parc, la qüestió crec que el que serà més important serà trobar la manera d'encaixar-los, que siguin. De fet, el nou pla especial incorpora una figura que és com una mena de figura de preparc, que és l'espai funcional, que se'n parlarà segurament més demà, i serà sobretot important el tractament que puguin rebre aquests espais i que no siguin tractats tan, diguem-ne, durament amb una visió tan urbana, sinó que siguin, i sobretot que siguin espais prou atractius com per representar, per ser interessants pels veïns d'aquestes zones, de manera que no tinguin tampoc tanta necessitat de ficar-se dins de les zones més sensibles del propi parc, sinó que tinguin espais més aviat, tot i no ser espai protegit, que pugui ser un espai natural, entre cometes, prou interessant com per quedar-se, diguem-ne, més a prop de les pròpies ciutats. Però, d'entrada, l'impacte, no sé si tens... Sí que és veritat, en aquesta zona, el Dani comentava abans el tema de l'aligot, històricament era una mica un dels relats que criava a la zona forestal del parc i s'alimentava la Plana del Vallès. Potser per això ara van a buscar vidriols i altres coses si ja no disposen de zones de caça, diguem-ne, de conil, que és una espècie que també ha disminuït molt en algunes zones. Altres no, altres és un problema, diguem-ne, per
per agricultors, etc. Però a les zones aquestes on la forestació ha anat a més, doncs el conill també té problemes. Sí, aquí també... allà darrere hi ha una paraula demanada. Hola, em dic Alfons Raspall i treballo aquí en temes de divulgació, aquí al parc. I he estat en totes les aportacions d'avui. Hi ha una cosa que al final no em queda clara, que és què hem de fer exactament amb els boscos. Evidentment no em toquen a mi saber-ho, però sí que, no sé, el Narcís ha parlat que s'obren arbres, diguéssim, que falta que entri llum a baix, que estaria bé que hi haguessin més zones de matollars. Per una altra banda, sembla que cal intervenir-hi, diguéssim, d'una manera una mica radical pels temes dels incendis i deixar, diguéssim, els boscos sense estructura vertical, de tal manera que no hi hagi aquest perill d'inflamabilitat. En tot cas és interessant, també s'ha parlat de la Font Groga com un exemple, diguéssim, dels que hi ha més diversitat, precisament el lloc on tenim el bosc més madur o més vell. Tens diversos dubtes que és molt interessant, diguéssim, anar sentint les diferents intervencions i el debat que en pugui sortir. Jo l'única cosa que volia aportar és no sé fins a quin punt, quan parlem de gestió forestal, no hauríem de fer aclarir-nos de quan exactament si en el context d'un consorci o d'una administració que gestiona el territori és correcte parlar de gestió forestal només referint-nos a la intervenció. O sigui, quan el Pablo deia la característica de Collserola és que no hi ha gestió forestal. Potser és perquè alguns boscos, abans parlàvem de la importància dels arbres caiguts en el bosc per tota la quantitat d'insectes que se n'aprofiten. Potser realment la gestió dels boscos en un espai natural, especialment dels boscos públics, pot també consistir en vetllar perquè puguin tenir la seva evolució natural sense cap mena d'interferència i senzillament posar les mesures perquè no pogués haver-hi algun problema. En fi, penso que potser caldria, quan es parla de gestió forestal des de la perspectiva d'una administració, d'un espai públic, potser donar una mirada una miqueta més àmplia del que s'entén normalment com a gestió forestal, més en el sentit silvícola, diguéssim. No sé si m'he explicat prou bé, però... Jo ho he entès perfectament, Alfons. Jo crec que... Si vols contestar, però també puc afegir. Efectivament, és una opció. La no gestió és una gestió, és un objectiu, és una possibilitat i és una realitat, és el que també he comentat. És una opció, és viable. La qüestió és si això concorda amb els altres objectius del parc, del pla especial i també de la propietat privada, que no oblidem que més del 60% dels boscos de Collserola són de propietat privada i poden tenir uns objectius diferents al de no gestió, sinó simplement el de fer alguns aprofitaments o no, o simplement fer uns objectius més adreçats a l'ús públic, que també podrien necessitar d'una gestió, o un tema, que és el que ha sortit ara, el tema de crear estructures més resilients davant els incendis forestals. Però sí que estic d'acord que la no gestió és una realitat i és un objectiu molt plausible en algunes reserves. La no gestió en aquest sentit, jo penso que també és una gestió. Sí. O la no intervenció, diguem-ne. Sí. Bé, jo crec que aquí, deixeu-me que afegeixi una cosa d'això i ara si vols comentes. Moltes vegades, quan parlem d'estructures forestals, primer ens interessen que siguin diverses. S'ha parlat que són boscos joves, perquè tindran... Però tot i així, també s'ha de... Igual que pensem en les catedrals i invertim recursos en mantenir-les, i tenen molts anys i tenen un interès, també hi ha espais
que interessa deixar-los evolucionar cap a una maduresa i que interessa preservar-los com a sistemes forestals, de la mateixa manera que també pot ser interessant mantenir altres tipus de zones. No cal que tot arreu hi hagi arbres, però sí que també està bé que hi hagi arbres. És a dir, i a vegades identificar aquests monuments biològics que puguem tenir en el parc, doncs sí que és important identificar-los bé. No només pels arbres, per tot el que comporta els lligams a les xarxes tròfiques i el tipus d'hàbitats que suposen. Evidentment, això també no ha d'entrar en conflicte amb la gestió dels incendis, que també, i en un context de canvi ambiental, vol dir que igual ha d'haver zones de discontinuïtat o alguns tipus de tractament. I el tema de la gestió moltes vegades comporta obrir espais que després entren les invasores, que això és una altra història, que per frenar invasores una de les coses que s'ha de fer és intentar no deixar-los l'espai perquè entrin. Moltes de les invasores aprofiten les oportunitats per entrar quan s'obren els espais. I no sé si per aquí... Sí, per arribar als boscos... Per arribar als boscos madurs és molt difícil partint de la situació que tenim ara, que dèiem que són aquests boscos joves amb unes densitats molt altes. Per tant, segurament sí que s'han de fer algunes intervencions prèvies per tal de poder començar a pensar en què hi haurà una evolució natural. I per altra banda, la Font Groga sí, hi ha molta biodiversitat, però també tenim moltes espècies invasores. Allà fa més de 100 anys es va crear un jardí per anar cap a Can Puig i no sé què, i en el seu moment s'hi van plantar moltes espècies i tenim quantitats d'espècies invasores, sobretot d'espècies arbòries i arbustives. A part que hi ha els roures i les alzines que també tenen una maduresa important. Bé, jo potser torno un pas enrere, i en relació a aquell comentari que s'ha fet sobre la plana del castell aquí a Cerdanyola, en aquest cas, com alguna cosa tinc a veure amb la proposta aquella que es va fer en el seu moment de Via Verda, Sant Llorenç, Collserola, a veure, jo personalment crec que allò és simplement un tap i ja està, i poca cosa més es pot dir. Vol dir que és un pla, el pla director urbanístic que s'ha fet a aquella zona, que des del meu punt de vista, i em sembla que no m'equivoco gaire, s'ha fet bastant allò sense tenir en compte el parc de Collserola. L'han fet en funció dels seus interessos i hem tirat pel dret i ja està. I no només ignorant els interessos del parc, sinó que algunes recomanacions que en el seu moment es havien fet des del parc o des de determinats tècnics del parc no es van incloure en el pla quan, ni qüestionant el pla, només demanaven petites, diguem-ne, qüestions per arreglar allò, coses molt concretes per afavorir una mica la connectivitat. I això tampoc no s'hi han preocupat molt. I no només això, sinó que ja posats ja a dir-ho tot, doncs em sembla que hi havia aquell mandament bíblic, allò de no usaràs el nombre de la Via Verde en vano, no? Doncs aquests ho han fet també, no? Allò, agafes un lloc, li pintes poses corredor ecològic i ja està, i com que és de color verd en un mapa, doncs ja està el tema solucionat. En un cas com aquest, no només s'havia de preservar determinats ambients, sinó que en un àmbit metropolità com el que estem, el que s'havia era de restaurar moltes coses que en el seu moment ja s'havien fet malament. Per tant, no només preservar determinades qüestions, sinó, allò, com ell diu, tirar-ne a terra algunes de les que s'havien fet malament i fer-les ben fetes, perquè és el que dèiem abans, si es fa un connector ecològic que s'acaba amb una autopista de no sé quants carrils, dius, bé, doncs, aquí em quedo, no? Moltes gràcies. Jo també volia agrair a Francesc Llimona tota la seva col·laboració sempre amb els científics que hem anat accedint al parc en determinats treballs, com que sabem que jubila, doncs ja ho hem dit aquí, però també volia afegir. Bé, doncs, no sé si hi ha alguna pregunta d'última hora, però ja passen 3 minuts de 2:15, que era quan estava previst acabar aquesta taula. Si hi ha alguna pregunta que cremi. El Ferran ha dit que se'n reservava alguna, no sé si la té. Doncs va, per què no es digui? Jo agafant el fil del Josep encara tiro més enrere i
pensant al voltant de tot el que s'ha anat dient també aquest dematí, la sensació que moltes vegades hi ha la tentació de fer una gestió d'espais naturals que podríem dir fixista, de foto fixa, quan estem en una pel·lícula dinàmica. I, per exemple, el tema dels espais oberts, que jo en absolut negaré els seus valors i la diversitat que aporten, però aquests espais oberts existeixen a Collserola perquè hi havia uns usos del sòl, i aquests usos del sòl hi eren perquè hi havia una estructura econòmica determinada. Un cop desapareix aquestes raons econòmiques per mantenir aquests usos del sòl, la cosa canviarà. I estem en una pel·lícula. Ens podem empenyar, si realment volem tenir un objectiu determinat, doncs en frenar aquesta pel·lícula i mantenir un determinat estat amb un cost X. Però igual que això passa amb la dinàmica dels espais oberts, passen moltes altres coses. Per exemple, amb els incendis forestals. Evidentment que és un problema com a mínim real i potencial a Collserola, però pensem que ni Califòrnia ni Austràlia, ni recentment Canadà, països molt més rics, països anglosaxons amb una llarguíssima experiència de recerca aplicada, amb molts més mitjans que els que tenim nosaltres, se'n surten de solucionar el problema del foc forestal en àrees urbanes, periurbanes. Vull dir que siguem una mica humils, difícilment ens en sortirem nosaltres. Per tant, potser estaria bé rebaixar les expectatives. Això no vol dir no fer res, però no pensar que serem capaços de, quan realment difícilment serem capaços. I, evidentment, el més difícil de tot és saber què volem ser quan siguem grans. Com han de ser els boscos de Collserola. Això és una cosa que els científics no podem dir, perquè és una cosa que respon als valors de cadascú, als valors de la societat. Per tant, és una resposta política, en el bon sentit, del polític en majúscula, de què volem ser i cap a on volem anar. I en un lloc tan tensionat, amb tants conflictes d'usos i tanta pressió social com Collserola, doncs la resposta no és gens senzilla. Bé, moltes gràcies, Ferran. Doncs diria que deixarem la taula rodona aquí. Molt bé. I ara et torno... Aixequem doncs la taula rodona i continuem. Ja anirem pel tancament de la jornada. Recordar-vos que en el dossier que us hem donat teniu un codi QR, allà podeu fer una avaluació de com estan anant les coses i pensar que totes aquestes hores que estem aquí tots junts ens deixen moltes imatges. Jo m'aniré a casa amb la idea de Collserola com un laboratori d'usos, un precursor de moltes problemàtiques que després passen a altres parcs naturals. Sempre parlem nosaltres d'aula de natura, però també és una aula d'ús social. Parlem de complicitats, d'espècies resilients, de larves espavilades, que m'ha encantat. I tot això ara deixo el repte en el nostre director gerent, en Raimon Roda, perquè faci aquest tancament de la jornada i aquestes conclusions del primer dia. De fet, el repte és dir alguna cosa interessant després d'algú innovador respecte a les dues últimes intervencions que, de fet, no m'han aixafat, però he fet tics a coses que volia dir. En primer lloc, que és molt ampulós això, però crec que és només per dir que demà ens tornem a veure. Vull dir que crec que el que s'esperava de mi era exactament tancar, fer un repàs ràpid del que hem fet avui, que bàsicament ha estat un repàs del coneixement acumulat aquests darrers anys i dels seguiments que s'han fet, més d'espècies animals que d'espècies vegetals, això ja ho hem vist, que excepte les exòtiques quasi no n'hem parlat. Quan sembla paradoxal, però crec que cada cop que pensem hi ha projectes, diguéssim, de verdiment de la ciutat o de les ciutats més ecològiques o més bios o els projectes de Barcelona, es pensa molt amb el vegetal i molt poc amb l'animal, crec.
tinc la sensació que quan es parla de les transformacions de la ciutat de Barcelona es pensa només en plantar coses, però no les conseqüències que pot portar aquest enverdiment. I els senglars potser és un dels exemples, no? Que sempre pensem en un espai natural més amb la part vegetal, però no amb els conflictes o amb les relacions que pot haver-hi amb l'entorn. Una miqueta crec que la paraula que ha sortit sovint i s'ha acabat és el tema del dinamisme, canvis de paisatges, evolució de la vegetació, però també creació, desaparició d'hàbitats i les conseqüències que tenia. D'acord una mica amb el que s'ha dit, crec, perquè a més s'ha anat repetint, que una mica la feina nostra era la gestió dels conflictes, la gestió del canvi, però també anticipar els canvis i, per tant, pensar què volem. I una miqueta els seguiments o la declaració de l'espai natural del 2010 es fa amb uns valors que es basen en una vegetació concreta, però si aquesta vegetació evoluciona, quins són els valors que podrà tenir el parc. Jo crec que tot això, de fet, estic anticipant una mica el que serà el debat de demà. La idea que també ha anat sortint sovint i que durant la jornada d'avui Collserola com a pioner, com a impulsor, com a banc de proves, com a laboratori, i per tant també el rol que juga un espai natural de les nostres característiques, més enllà de la preservació o de garantir aquests valors, sinó de com se sociabilitza el coneixement o com es fa el treball en xarxa. Evidentment han sortit molts reptes i deures que jo crec que enfrontarem demà, i no només reptes i deures a nivell de gestió d'aquest espai, sinó també amb clau de país. Jo crec que des de les primeres dues intervencions més polítiques o d'inauguració això ha sortit. I una miqueta em sembla també la idea de com es fan coordinar els tempos naturals, els tempos de gestió i d'administració i els tempos socials. Aquests tres canvis, com fem encaixar-los. Quan parlàvem de hem de ser més resilients, els incendis, què vol dir com ho fem? Vol dir que ho tallem tot i comencem? Vol dir que creem unes línies estratègiques de treball? I fins i tot això, i ja quasi més intern, i això com es reflexa fins i tot amb quin és el model de gestió o quin és el model d'organització d'entitat que gestiona. Si el consorci tal com el tenim estructurat ara, fins i tot la idea de consorci, si és l'instrument per gestionar aquests canvis que s'han produït i aquests canvis que venen. Ja està, ens veiem demà molt d'hora a les 9. També havia de dir del QR, però també fins i tot això ja se m'han anticipat, o sigui que tampoc no ho haig de dir. Res, doncs a les 9 continuem amb els reptes. 9:30. Bueno, veus, una cosa que dic. 9:30, d'acord.